Segon exercici de pla donat 3 punts no alineats. Tenim el punt A i C, en el qual jo unint-los he tret la recta R, i després la recta S jo l'he tret unint B i C. Ho vegeu així. Ja sabeu clarament que aquesta recta és una recta frontal que està en el segon quadrant, perquè aquesta és la projecció horitzontal. Anem a treure les traces. Vinga. Comença per R. Això és H'. Anem a veure on està situada H. Hauré de prolongar un poc la projecció horitzontal de R. B. H està així. Anem a veure on està B. Així està B i així està B'. Anem amb la recta S. On arriba la projecció vertical de la recta, a la línia de terra, tinc H' i en perpendicular a la línia de terra situe H. Següent i últim pas. Com només tinc una B i tinc dos H's, començo unint les dos H's. Per així va ser discontínua la línia de la traça del pla, però a partir d'ací arribaria fins a H. Tinc P, i com determine ara la projecció vertical de P unint aquest punt de la línia de terra amb B'. I ja tinc P'. I hem acabat.